Benvinguts al Freaky Online càpsula 995. Seguim amb Marvel, seguim amb Panini i ens anem a Jessica Jones. 100% Marvel, Jessica Jones, número 5. I número 2 de Kelly Thompson en els guions. En el dibuix de Lewis segueix fent-ho realment molt bé. L'edició dels 100% és molt semblant al Must Have. Què té? Doncs això, una petita intro, després directament ja tenim el còmic. Aquí el que passa és que no he trobat totes les cobertes, una cosa rara. Aquí sí que tenim aquesta coberta, però anem al capítol 2. Hi ha aquestes manetes que dius igual és la coberta, igual no, però anem al capítol 3. Ah, no, sí, doncs aquí sí que tenim la coberta. És igual aquelles manetes, no sé. Ara anem al capítol 4. Ah, no, veus? Tornem a tenir les manetes. Ja me'n recordava que passava alguna cosa estrany. Bé, sembla que faltin com algunes de les cobertes. Cosa estranya. Al final tenim decisions d'aquestes cobertes, les proves de color i després això, el còmic net. Amb aquests dibuixos de Lewis, que realment són molt bons, amb aquest toc molt realista i que ens funciona per aquest personatge que dins del món dels superherois vol ser realista. Està més ficada en temes mundans de família, de qui és qui, de sentir-se un mateix com és, etc, i d'intentar sobreviure amb la seva parella i la seva cria, que amb les coses de superherois superfortes. Però, evidentment, estem a dins de Marvel i ella és una superheroïna. Per tant, hi ha superherois. A part de detectiu, Jessica Jones té superpoders. Què passa aquí? Doncs el gran terror de Jessica Jones, l'hombre púrpura, que en principi l'havia matat Bendis justament en l'arc argumental que havia tancat aquesta sèrie en el número 3, doncs va acabar la primera etapa, el primer volum de Kelly, doncs va acabar amb que la nena, la filla de Jessica Jones i Luke Cage, era porpra. Era igual que l'hombre púrpura de color. A partir d'aquí, què està passant? A partir d'aquí comença un cas detectivesc on ella s'ha de separar de la família un altre cop perquè no vol que els hi passi res i vol descobrir què està passant exactament. L'home porpra és viu, l'home porpra és mort, què hi ha aquí, de qui és filla la filla, moltes preguntes es trobaran aquí i acabaran resolent el cas. És un one shot, amb aquests 2 volums tindríem aquesta història tancada. Sabem com acaba i realment Kelly Jones escriu molt bé, porta el personatge a la perfecció, no es nota faltar Bendis, ho ha deixat en molt bones mans i està fent una sèrie realment molt potent. Una sèrie d'aquest estil que juga amb una superheroïna una mica al marge del que seria els grans superherois. Ella mateixa vol estar al marge de tot això. Ella és detectiu i ella es vol dedicar als seus casos. I així acaba, amb que truquen a la porta i tindrem un altre cas. No sabem quin, perquè només veiem a Jessica Jones obrint la porta. Doncs ja ho sabem. Segon volum de l'etapa de Kelly Thompson i 6è d'aquesta col·lecció 100% Jessica Jones. Salut i a llegir còmics!